estirar-se el cos, s'ha de respirar, col·locar els pensaments, perquè parteix de la base, no? Que això també és el que realment m'atrau d'aquest projecte, que una persona quan necessita agafar un cigarret o necessita menjar compulsivament, o l'alcohol, o altres persones les drogues, etc., etc., té una ansietat. I aquesta ansietat té una arrel, no? I la Niro, una mica el que va és a buscar aquesta arrel que cada persona, cada individu té, i prendre la consciència. Al prendre consciència, el que fas d'alguna manera és poder controlar aquesta ansietat i no que l'ansietat et controli a tu.